El Nàstic de Tarragona va guanyar la segona edició del torneig solidari del Club Deportiu Tortosa després d'imposar-se a la final d'or per 0-3 al Torreforta. Ho va fer a més sense perdre cap partit ni encaixar cap gol. Respecte als equips ebrencs, la Rapitenca va quedar en tercera posició després d'imposar-se a la final de consolació d'or al Tortosa, una edició que va augmentar el número d'equips participants i que mostra l'èxit d'un torneig que vol consolidar la formació de base. 18 equips. Com he dit abans, l'any passat érem 12, o sigui que s'ha augmentat en 6 i l'acceptació per part de clubs com per exemple que el Sant Andreu o el Terrassa o clubs de Barcelona, del País Valencià, com he dit, de Vall d'Uxó, de Saragossa, expectants per si podíem donar el nivell que nosaltres volíem i efectivament crec que l'hem donat. La solidaritat i el foment de valors eren la base d'aquesta competició. Al final de la jornada es van recaptar 300 quilos d'aliments que es van donar al Banc d'Aliments de les Terres de l'Ebre. Pretenem amb el club i amb el futbol base és fomentar l'esport i fomentar aquells valors, entre altres, els de solidaritat, que és els que orientem a aquest torneig. I, efectivament, aquest any, igual que l'any passat, el destinem al Banc d'Aliments. Pel que fa a la fase de consolació, la fase de plata, la victòria va ser per l'equip de Castelló, el Club de la Vall, que va guanyar el d'Ertusa B.